Per relacionar una mica als Jocs del Mediterrani, també la idea inicial que dèiem era els 6 complexes de Barcelona World, i sembla que la situació ara és que no sabem ben bé si això acabarà tirant endavant o no. Com tenim ara els Jocs del Mediterrani? Els Jocs del Mediterrani es faran en cas hipotequen la ciutat de per vida que fem marxar a tots. Això està previst. La qüestió és en quines condicions es faran. Jo no entenent molt per feina, perquè entenc que els Jocs Mediterranis, tot i que a Valls també sou subseu, entenc que els Jocs Mediterranis passaran sense pena ni glòria per Tarragona, perquè imagineu-ho. Des d'aquí suposo que ho seguim de ben a prop. Quins són els espais amb els que participeu als Jocs Mediterranis, quines competicions es faran, la gent està implicada i tal. Els Jocs Mediterranis són una competició que quan es van crear en un principi podia tenir més sentit perquè no hi havia tants campionats com hi ha ara, com el europeu, com el mundial, però ara mateix, si us demano que em digueu les tres altres competicions dels Jocs Mediterranis, doncs ni aquí, ni a Tarragona, ni a la majoria de ciutats, la gent és massa conscient dels Jocs Mediterranis, bàsicament perquè els més coneguts que podríem tenir aquí a l'Estat espanyol van ser els d'Almeria del 2005, que s'hi va invertir una multada de diners públics, que gairebé no van tenir cobertura dels mitjans de comunicació, que imaginem-nos. Com és que a Tarragona, la nostra meravellosa ciutat, decideixen tirar endavant els Jocs Mediterranis el 2007, quan van tenir la brillant idea? Doncs bàsicament perquè era un moment en el que va entrar el govern socialista coincidint amb el tripartit a la Generalitat i amb el PP al govern de Madrid. I el que van pensar en aquell moment va ser que amb els Jocs Mediterranis podrien desenvolupar el projecte estrella d'aquest govern socialista, que tingués prou durada. I curiosament, tots aquests macroesdeveniments esportius tenen un doble objectiu. D'una banda, política d'aparador, política de façana, i d'altra banda, moviments especulatius, urbanístics, que si els fas així amb una legislatura normal, ho veuen molt, canten molt, diríem, però en canvi amb un macroesdeveniment esportiu, com per exemple recordarem a les Olimpiades a Barcelona, les coses són més senzilles. Aleshores, el 2007 surt la idea i l'emplaçament que troben és ni més ni menys que l'anterior emplaçament que havia de tenir el nou estadi del Nàstic i la ciutat esportiva que volíem fer també a la mateixa zona, a la zona de Can Pla. Hi havia d'anar tot un projecte associat al Nàstic Club Esportiu que incorporava aquest nou estadi, com us deia, i a més una ciutat esportiva. Això ho vam planificar el 2006 i al cap d'un any vam veure que això no podia tirar endavant, però li vam trobar la solució. Clar, què passa? Que el 2006 ja van signar tots els convenis d'expropiació amb els propietaris que hi havia allà. Aleshores, tenim un punt de connexió que és hi ha hagut un moviment a nivell urbanístic que per tant cal donar-li una sortida. Quins propietaris trobem en aquells espais, en aquells terrenys? Doncs trobem inversors, trobem immobiliàries i grans empreses que també es dedicaven a comprar-me. És que clar, que això, dit així, pot sonar que nosaltres estem fent una afirmació que allà hi va haver delicte. No, en cap cas. Per poder fer aquesta afirmació s'hauria de demostrar que hi ha una contravenda amb una informació que prèviament tenien aquestes persones i que per tant va fer aquesta operació urbanística. Nosaltres no ho afirmem, simplement ens limitem a fer una fotografia del que hi ha. I per tant el que hi ha allà són propietaris que van signar els convenis per un projecte que no tiren davant i que després apareix un altre projecte per tirar endavant, que són els Jocs Mediterranis. Una altra casualitat, el 2007 justament és quan hi ha la disputa entre Reus i Tarragona, una de les múltiples disputes, per veure qui es quedava o qui aconseguia seduir a IKEA per tal que s'ubiqués a la seva ciutat. Curiosament, el 2011, que és quan Tarragona aconsegueix ser la seu dels Jocs Mediterranis 2017,
pocs mesos després, IKEA es decideix per la nostra ciutat per tirar endavant el seu producte per ubicar-se. La zona, per tant, és la zona de Campplans, de Bona Vista, i allà hi van l'Anella Mediterrània, IKEA i un barri smart. En un principi es va trejar com un barri smart, ara ja no, ara només són uns quants pisos que aniran allà. Però en un principi era un barri smart molt bonic que rodejaria IKEA i que estaria amb aquest trident d'Anella Olímpica bonica, IKEA, i aquests pisos que representen que serien boniquets, no? I que segurament en el cor de Campclar no hi pintarien massa cosa, però amb la barrera de l'Anella Mediterrània, doncs la cosa ja potser cobra més sentit. Insisteixo, no estem dient que hi hagi cap delicte, simplement fem una fotografia i expliquem les casualitats que hi ha. Bé, nosaltres aconseguim ser la seu dels Jocs Mediterranis 2017 a partir d'una candidatura que fa la feina molt ben feta, que li deia la Candy, que bueno, s'origina a dit, bàsicament, perquè no sabem per què les persones que estaven al capdavant hi són i no unes altres, persones properes a l'alcalde Ballesteros. Però bé, el que sí que sabem és que quan la Candy es dissol perquè aconsegueix el 2019, com us deia, doncs que Tarragona fos seu olímpica dels Jocs Mediterranis, un moment en el que la ciutadania tarragonina vam celebrar, i ho recordem perfectament, quan Sant Feliu que seria el seu dels Jocs Mediterranis, tothom estava molt implicat. La candidatura, la Candy, es dissol amb un forat de poc més d'un milió d'euros. Una candidatura que, com que és una cosa que es finançava amb diners privats bàsicament, nosaltres com a CUP no hem tingut accés a l'auditoria. Insistim, tampoc no estem dient que hi hagi hagut cap delicte, només expliquem el que alguns mitjans de comunicació van denunciar, i és que hi havia factures que no s'havien pogut a què responia. I és que era una candidatura que funcionava bàsicament com una empresa i que es dedicava a subcontractar els serveis urbanístics o no sé ben bé què fos. Total, que el 2011 es desfà aquesta candidatura, que també en aquesta fundació. Nosaltres som seu olímpica i ens expliquen que hi haurà un nou estadi del nàstic, una vila olímpica que a més doncs, havia d'incorporar apartaments a diferents habitacions per acollir els diferents esportistes i que després d'això doncs, passarien a ser habitatges de protecció oficial. Hi havia d'haver remodelacions a totes les infraestructures esportives de la ciutat. S'havien de crear 7.000 llocs de treball, no sé si directes o indirectes, no tinc el detall, 7.000 llocs de treball. I a més havia de dinamitzar moltíssim l'economia local perquè, com que és un esdeveniment que mou masses, doncs la ciutat de Tarragona tindria doncs, una gran afluència de visitants i per tant això deixaria molts diners. A dia d'avui el que sabem és que amb els Jocs Mediterranis que s'han fet, sobretot als estats europeus, bàsicament ho veuen com una competició de tercer nivell on hi participen doncs els equips B o la sub-23, segons experts en la matèria. Per tant, les expectatives de moure grans masses de turisme doncs, no s'aguanten massa per enlloc. El que veiem és que dels 300 milions pressupostats en un principi que portava el projecte, això baixa en un principi a 130 milions i després a 90 milions, una animalada. I avui, si ho comptem, més o menys el que està pressupostat són uns 60 milions. Però sincerament els números ballen constantment i el pla operatiu que ens van donar l'any passat, que jo crec que si voleu planejar, doncs, realment no sabem què és el que queda i el que no queda. El que sí que sabem és que el que hi ha del cert són els 12 milions pressupostats per la Generalitat, que com sabeu, com les dues principals empreses, les dues empreses que van guanyar el concurs, la primera i la segona, van renunciar perquè era inviable econòmicament, doncs s'ha hagut de tornar a licitar, però aquest cop per més diners, que era bé 15 milions d'euros per fer aquest Palau d'Esports, que respon a la prioritat que tenim a Tarragona, Palau d'Esports, a la zona de Bona Vista i Campclar, que són barris que estan profundament degradats i amb coses populars i grans. Tenim 12 milions de l'Ajuntament per urbanitzar l'Anella Mediterrània en aquella zona,
que representa que és el gran projecte de cohesió dels barris de Ponent, una cohesió entre dos barris, en lloc de ser una cohesió entre els barris de Ponent i el centre de la ciutat. Tenim els 9 milions de la Diputació, 9 milions aconseguits a base de pactar els Ballesteros amb Poblet, les aliances entre Convergència i els socialistes doncs, són molt fortes, no? I projectes polítics similars. Què més? D'aquests 9 milions de la Diputació, 2,7 van a parar a Tarragona i la resta de excepcions, com per exemple aquí a Valls, els dos pavellons que tenia els col·lectius. I dels 15 milions de l'Estat, doncs en un principi van ser 3, ara resulta que s'han aconseguit 2 més, i la qüestió és que quan el senyor Cardenal va dir que no hi hauria finançament pels Jocs Mediterranis i l'alcalde de la nostra ciutat va sortir doncs, una mica a fer l'espectacle de sorpresa, resulta que quan fullegem amb la premsa, el 2011, aquest mateix senyor ja havia anunciat que no hi hauria diners per a aquest tipus d'esdeveniments. Per tant, tenim això d'administració pública i després dels 30 milions en patrocinis, l'empresa Octagon vinculada al senyor Carlos Jacarín només en va aconseguir 8, ara en tenim 11 i s'ha reduït la necessitat dels 30 milions a 22 milions, vale, de patrocinis. Per això us dic que, mica en mica, tot això es va reduint, tot el que és el que està planificat, i el que sabem del CER és aquesta construcció del Palau d'Esports, que es farà doncs, amb un ritme de treball frenètic, a correcuita, amb les conseqüències que això implica tant a nivell d'explotació laboral, perquè estigui treballant allà, com a nivell de sobrecostos, perquè ja sabem què passa quan els pobles construeixen d'aquesta manera, i a més, amb els perills de mala construcció, que segurament doncs després tindrem problemàtiques, que a Tarragona ja tenim experiència amb piscines municipals que s'han construït a correcuita i que després han tingut problemes estructurals importants que han comportat doncs, major inversió. I a tot això, amb les inversions públiques que hi ha, que m'hauria de dir-vos que també hi ha aportació de la Generalitat per construir el pavelló Sant Jordi, que anirà a mitges amb una empresa d'esports, el que veiem és que els dos grans pavellons que queden a la ciutat, que són el Palau d'Esports i el pavelló Sant Jordi, el pavelló Sant Jordi, del cert, ho sabem, que estarà gestionat de manera privada, és a dir, amb aquesta cooperació que ells en diuen de públic-privada, que és que amb els diners públics es fa la construcció i el que és l'interès privat s'encarrega de la gestió. I el Palau Sant Jordi, doncs no, el Palau d'Esports no sabem qui el gestionarà. Amb qual cosa doncs, podem tenir un nou exemple d'infraestructura doncs, milionada i que després li regalem amb alguna empresa doncs, perquè ho gestionarà. Val, a tot això, dels terrenys que hi ha allà, doncs uns ja us he dit que amb qui es va signar els convenis d'expropiació prèviament a tenir la candidatura dels Jocs Mediterranis doncs, perquè hi havia d'anar al nou estadi de nàstic de Sota Esportiva són immobiliàries, però a més hi ha un punt divertit que és que tenim un camp de golf que com si ha de fer la competició de golf i sembla ser que hi havia dos forats, els forats 14 i 15, que quan s'hi feien les proves doncs posaven perill els habitatges que hi ha per allà, que es diuen residencial Llevant, que són habitatges d'alt estàndic, familiars. Doncs van demanar des del camp de golf que a veure si podien, que caldria fer unes obres de millora i per tal de finançar-ho, doncs l'Ajuntament ha permès a residencial Llevant que construeixi nous habitatges, perquè dur a terme la prova de golf és imprescindible per tirar endavant aquests Jocs Mediterranis. A tot això, el Palau d'Esports només servirà per fer la prova d'handbol, que tanmateix fa poquet es va desenvolupar la competició d'handbol al Tarraco Arena a plaça, i la competició de bàsquet, que teòricament també s'havia de desenvolupar allà, al final és 3x3 i per tant es desenvolupa al camp de bàsquet. Per tant,
a què respon la inversió, la principal inversió que farà la Generalitat en equipaments a les nostres comarques, francament, no s'explica per cap part. D'altra banda, a nivell de subseus, hi ha hagut experiències com a la Catalunya Nord, on quan van ser seus dels Mediterranis, doncs van decidir ser-ho com a regió. Aquí s'ha intentat vendre aquesta idea de que els Jocs Mediterranis doncs eren bons per la ciutat i també per les nostres comarques. Si recordeu, el setembre passat doncs es va fer també tota una gesticulació amb els alcaldes de les comarques del camp i a més doncs es va portar altres alcaldes perquè també participen de l'àrea metropolitana. S'ha venut com si fos un projecte també doncs, territorial, quan en realitat vosaltres sabeu que la implicació a les altres poblacions ha estat minsa. Ah, però és que el problema ha estat que la nostra ciutat, fins i tot els clubs esportius s'han sentit al marge, la ciutadania s'ha sentit al marge, les escoles que els hi falten, les escoles públiques que estan totalment mancades d'equipaments esportius, que la majoria d'escoles públiques no tenen ni vestuari ni pistes esportives, s'han sentit al marge. Per tant, aquí el que estem veient és una inversió de diners públics a partir de diferents administracions que s'està explicant en base al suposat llegat que han de deixar aquests Jocs Mediterranis, que després, si mirem a la realitat, no es correspon a res, només amb un palau d'esport i una anella olímpica que podria haver estat un parc amb uns jocs urbans, per exemple. D'altra banda, a nivell de participació ciutadana no hi ha hagut res. A nivell de creació de llocs de treball, no ens han donat els nous números que representa que faran moure tot això. I l'únic que sabem és que volen treballar sobretot en base a voluntariat i que la gent que està treballant per la Fundació 2017 no sabem com està entrant. Vull dir, sabem que hi ha moviment per part de gent que treballa allà a l'Ajuntament, però hi ha altres persones que estan incorporades i no sabem com està un procés selectiu. El deute bancari que això ens deixarà a la ciutat, en una ciutat que tenim 230 milions d'euros de deute, explicar-vos que quan es decideix demanar el nou préstec és justament un dia abans de que comencés la campanya electoral a les municipals, perquè ja s'estava veient que les formacions polítiques que segurament entrarien ens estaven manifestant en contra. I per tant, demanen aquest préstec just abans que comencés la campanya i per tant que intentaran posar-se a una nova composició del plenari. En quant a les grans runes de la ciutat, doncs, bueno, ja veurem què passa, qui mantindrà el Palau d'Esports, qui mantindrà l'anella olímpica, què passarà quan aquestes instal·lacions comencin a tenir problemes estructurals perquè s'ha fet una corrent cuita. I després, en quant al llegat de la promoció d'esports, doncs, com us he explicat, brilla per la seva absència. Per acabar, nosaltres ens hem manifestat en contra d'aquest projecte perquè pensàvem que només deixava un llegat de deute i perquè no creava llocs de treball estables ni tampoc sòlids. I a més, doncs, el que hem intentat fer és, més enllà de fer discursos i de fer doncs, preguntes i de fer el que és el treball institucional, doncs el que hem intentat ha estat fer xerrades, fer campanya de carrer, difondre la informació a través d'edicions, d'infocurs monogràfics, i el que vam intentar sobretot va ser aturar-ho a través d'una moció i després a través de la demanda d'una consulta. Vam valorar que ja que érem la ciutadania que havíem de fer front aquesta despesa, doncs que se'ns volia qui hagués de decidir si volia tirar endavant això. El que se'ns va dir és que els representants polítics, els càrrecs electes, estaven per prendre decisions, que per tant doncs no tocava que la ciutadania fos qui havia de decidir. I el que ens hem trobat és que, tot i que en campanya electoral hi havia moltes forces polítiques que ens manifestàvem en contra d'aquests Jocs Mediterranis i fins i tot si sumàvem el que era els vots de les obtinguts per les formacions polítiques que ens havien manifestat en contra, comptant la que no va entrar, la que ens va quedar fora, doncs eren majoria els vots en contra d'aquest projecte. Tot i així, les formacions polítiques han anat variant la seva postura i al final el que ens hem trobat és que ens hem quedat sols, bàsicament la CUP amb Esquerra i Iniciativa, doncs pensant que això no estigués endavant.
i en última instància defensant que si es tirava endavant, que es fes d'una manera molt més austera, comptant amb les instal·lacions que ja tenim a la ciutat i al territori, que no es fessin, aquestes grans urbanitzacions, el Palau d'Esports i l'Anella Mediterrània, tenint en compte que les mancances que tenim al territori, a nivell educatiu i a nivell de sanitat, són grans i s'han posat a manifest darrerament, sobretot a la nostra ciutat, a nivell de les escoles, per a les escoles públiques i també a nivell de l'Hospital Públic Joan XXIII, doncs, que sabeu que hi ha obres de millora, i el discurs que hem fet a Sant Andreu. Hi ha altres prioritats. El llegat que ens esteu explicant, que ens vau explicar en el seu dia, era un, i el que veiem ara és un altre. Ni Vila Olímpica, perquè la Vila Olímpica, doncs, al final, l'acollida dels esportistes ho ha gestionat una agència i s'ho queden els hotels de Port Aventura. I per tant, no té cap mena de lògica tirar endavant una despesa per part de diferents administracions com que tenim ara mateix per fer uns jocs que no mouran una gran massa a la nostra ciutat i al nostre territori, que no compten amb la implicació ni la participació de la gent i que a més no proporcionaran llocs de treball en grans quantitats com s'han de fer.